Hola, com estan? Èxit rotund al Festival del Circ de Figueres. Avui tanca portes un festival que ha aconseguit només en el cap de setmana 26.000 espectadors vinguts a tota la comarca, o fins i tot de la Xina i el Japó. Al recompte final s'espera que siguin 27.000 espectadors al llarg de tot el festival. Un aparatós incendi ha enfosquit el cel del Far Empordà aquest diumenge. Primera hora de la tarda, els bombers rebien l'avís del foc. L'extensa columna de fum ha sigut vista a tota la comarca. El foc s'ha originat en una deixalleria privada del municipi. El Festival del Circ tanca portes aquest vespre i ho ha fet amb èxit de visitants. En tot el cap de setmana hi han passat properament de 26.000 espectadors que han vingut de la comarca i fins i tot de la Xina i el Japó. Des de l'organització ja es parla d'èxit i espera tancar el festival amb prop de 27.000 espectadors. Durant els dies que ha durat a Figueres, la tercera edició del festival. Durant aquest cap de setmana per la tercera edició del Festival Internacional del Circ Ciutat de Figueres. El seu director, Genís Matabosc, ha subratllat que abans d'inaugurar el festival ja s'havien superat en 3.000 les entrades venudes durant tota l'edició de l'any passat. Matabosc ha destacat que estan molt satisfets amb el nivell artístic de les companyies i la resposta del públic que ha fet vibrar com una olla a pressió les carpes del festival. Això sí, des de la direcció del festival tenien por per si feia tramuntana, però el temps els ha acompanyat i a més s'han rebut espectadors d'arreu del món, des de la Xina fins al Japó. En principi, des de l'organització s'espera tancar portes avui dilluns amb més de 27.000 espectadors en tota aquesta tercera edició del festival. Avui dilluns ha començat el judici contra el caporal dels Mossos d'Esquadra que va matar d'un tret un home a Olot el 10 de març del 2012. Avui dilluns estava previst que s'escollissin els membres del jurat i l'acusat declari demà dimarts. L'acusació particular demana que el condemnin a 5 anys de presó per homicidi. L'Audiència de Girona ha començat aquest dilluns el judici contra el caporal dels Mossos d'Esquadra que va matar d'un tret un home a Olot el 10 de març del 2012. L'acusació particular exercida per la família de la víctima demana que el condemnin a 5 anys de presó per homicidi perquè considera que el caporal va actuar de forma desproporcionada disparant l'arma. El fiscal no acusa perquè creu que el mosso va actuar en legítima defensa. La mateixa tesi que sosté l'advocat de la defensa. En tractar-se d'un homicidi, el cas s'ha de jutjar per la via del jurat popular. Després que avui dilluns s'hagi escollit els membres del jurat, l'acusat declararà demà dimarts. Un incendi ha sorprès l'Alt Empordà aquest diumenge. A primera hora de la tarda, els bombers van ser alertats que un foc s'havia originat en una deixalleria privada del municipi del Far Empordà. L'espessa columna de fum ha pogut ser vista a tota la comarca. Els bombers hi van treballar força estona, ja que les flames es resistien. Una extensa columna de fum negre empesa pel vent ha omplert el Far d'Empordà aquest diumenge a primera hora de la tarda a causa del foc que va afectar una deixalleria privada propera a la població. L'espai és a l'aire lliure i en ell s'hi acumulava brossa diversa. Els bombers van haver de treballar una bona estona per poder sufocar les flames. La columna de fum es va poder veure des de tota la comarca. Conscienciar sobre la presència de les vespes asiàtiques a les comarques gironines. Aquesta és la missió dels apicultors gironins associats. Tenen previst realitzar xerrades informatives a Banyoles. La seva intenció és portar nius d'aquesta espècie trobats al País Basc per ensenyar-los als veïns i explicar tota la informació que han aconseguit reunir durant aquests mesos. Els apicultors gironins associats tenen previst realitzar xerrades informatives a Banyoles per conscienciar sobre la presència de les vespes asiàtiques a les comarques gironines. El president de l'associació, Àngel Noguer, ha detallat que la seva intenció és portar nius d'aquestes espècies trobats al País Basc per ensenyar-los als veïns i explicar tota la informació que han aconseguit reunir durant aquests mesos. Noguer també ha apuntat que volen comptar amb la presència d'experts del País Basc per completar les conferències. Segons Noguer, hi ha molta gent que els pregunta informació i que volen saber més sobre aquesta vespa asiàtica. Paral·lelament, els apicultors ja estan col·locant noves trampes. I avui els hem de parlar de la mort de la segona tortuga d'Esperons, de més de 50 quilos de pes, recuperada el 17 de febrer després de ser robada l'abril de 2012. Segons sembla, ha mort a conseqüència de les males condicions en què se la tenia. La primera, recuperada l'agost passat, està en bon estat. S'intentarà fer criar per contribuir i evitar l'extensió de l'espècie d'una de les tortugues terrestres més grans del món.
La segona tortuga d'esperons, de més de 50 quilos de pes, recuperada el 17 de febrer després de ser robada a l'abril del 2012, ha mort a conseqüència de les males condicions en què l'han tinguda. La primera recuperada l'agost passat està en bon estat. Se la intentarà fer cria per contribuir a evitar l'extinció de l'espècie d'una de les tortugues terrestres més grans del món. L'exemplar que ha mort era un mascle que es va trobar a l'entrada d'una horta paral·lada i el propietari va donar l'avís a la policia local. Els tècnics van veure que presentava un estat lamentable. Se li va practicar un reconeixement exhaustiu per intentar estabilitzar-la, però al cap de 12 hores havia mort. Per l'aspecte i l'estat de la closca i la pell, fa suposar que havia estat reclòs en molt males condicions. El mascle, juntament amb la femella, havien ingressat al centre als anys 90. El centre col·laborava amb un programa internacional de cria en captivitat aportant els juvenils nascuts a una reserva del Senegal. L'abril del 2012 van robar els 2 exemplars del centre que més tard es van recuperar. Bé, ens aturem per uns instants i tornem de seguida amb més notícies al Telenor. Fins ara. Al nou espai de Figueres 1964, la gastronomia i l'art es donen la mà. Un nou concepte a la teva ciutat. T'oferim cuina de mercat, amb delicioses i variades tapes mentre gaudeixes d'una copa de vi, una conversa o admires l'art. Amb exposicions canviants. No t'ho perdis i deixa't seduir per al nou espai a Figueres. 1964, on l'art es pot degustar. 1964. Som al carrer Tapis número 1 de Figueres. Deixa't seduir. L'actual concessionari de la Marina d'Empuriabrava, Port Empuriabrava, ha convocat un concurs d'idees per renovar la bocana just en el moment en què s'espera que la Generalitat traspassi la concessió a l'Ajuntament de Castelló. L'actual concessionària de la Marina d'Empuriabrava, Port Empuriabrava, ha convocat un concurs d'idees per renovar la bocana just en el moment en què s'espera que la Generalitat traspassi la concessió a l'Ajuntament de Castelló. S'han presentat 45 projectes i els guanyadors es donaran a conèixer al març. Castelló creu que l'interès per millorar aquest espai, la porta d'entrada a la Marina, arriba tard i constata que justament es va reclamar assumir la gestió dels canals perquè la concessionària no invertia en millores. No descarta tenir en compte els projectes que s'exigeixin i sorgeixin del concurs. El concurs s'ha convocat a través d'un conveni amb la Universitat de Girona que es va signar al desembre. Estava adreçat als alumnes de quart curs d'Arquitectura de l'Escola Politècnica Superior. Durant tot aquest cap de setmana, a Olot està a l'epicentre de la segona campanya turística i promocional Olot per 2, que ofereix visites guiades als museus, caminades amb burros i tota mena d'activitats lúdiques per a petits i grans, amb un descompte de 2 per 1. Des de l'Ajuntament asseguren que ha estat un èxit amb prop de 700 reserves als hotels de la zona. Durant tot aquest cap de setmana, Olot ha sigut l'epicentre de la segona campanya turística i promocional Olot per 2, que ofereix visites guiades als museus, caminades amb burros i tota mena d'activitats lúdiques per a petits i grans amb descomptes de 2 per 1. L'alcalde d'Olot, Josep Maria Colomines, va explicar que s'han superat ja les 700 reserves d'hotel de la comarca i que de moment ja han notat un increment del 30% de visitants respecte a la primera edició. La majoria dels interessats provenen de les comarques barcelonines. Els espectacles musicals, l'enlairament amb globus aerostàtic o les caminades volcàniques amb trenet van ser algunes de les activitats més exitoses. I fins aquí el temps d'informació del Telenor d'avui dilluns. Demà, com sempre, us tornarem a explicar tot el que hagi passat a la nostra comarca. Els espero. Fins demà i gràcies per la seva atenció. Adéu-siau.